Yo penso que tú lo que vos dices, la gente está motivada. Yo penso que conforme la gent se va enterant del que està passant, s'enfada bastant. El problema que estem detectant és que ens costa arribar molt al missatge, però és que si te'n dones compte del que he dit al principi, seria complicat explicar. Perquè el normal seria, home, si la manifestació es fa per a que el Pla Hidrològic de l'Ebre estigui al cabal alt, a què venen els presents, perquè el Pla Hidrològic no està separant. Per tant, no hi ha pressa. Claro, lo que tenim que explicar és que aquí, el tripartit i el PSOE ha fet una embolicada, juntament amb el PP, hi ha un pacte d'estat, hi ha una embolicada tremenda. Inclús estem arribant a la conclusió que el Pla Hidrològic de l'Ebre en realitat és un esquel, és una canifa. Per tindre-nos ocupats discutint articles d'un pla que mai sortirà i poder aplicar el que està vigent, que és el Pla Hidrològic Nacional del Partit Popular, que tot el text seu, no? I, com ha fet consumat, aconseguir, ja que no va aconseguir l'entrevessament de l'Ebre, aconseguir el que nosaltres diríem el model CAC. És el meu compte, que les grans obres generen oposició, però les petites obres passen. Llavors hem dit, si vam poder col·locar 400 estudis per segon a Tarragona, que parlant de la seva de senyor Albert, i avui no estem a parlar d'això, no, hem col·locat 2 cap a València, i 3 més per dalt cap a Barcelona, que no és un terreny, que està molt lluny. Això és el que els gabinets d'assessorament, els últims han aconseguit.